y Electronics, que ya no se podían recoger por la empresa que venía a hacer estas funciones y que ahora en este convenio y mitjançant la posibilidad de utilizar también el ecopar municipal de Onda como ecopar de Onda y de los nuestros municipios solventem un gran problema que teníamos ahí. A més, el que també molts veïns nostres ens demanaven, no? Perquè pues, sempre n'hi ha, no? Persones, per un costat, no? Joves, i per un altre costat, persones majors que estan realment interessades per tota la gamma tan àmplia, no? De cursos, de distints àmbits, no? De formació i d'activitats de caràcter cultural i més, que oferta Onda i que ara també els nostres veïns podran utilitzar això per a l'ocupació, no, del temps lliure i per a la formació de la gent, no, o desocupada o també persones ja de la tercera edat, jubilats, que continuen tenint pues, aquesta ànsia, no, de practicar, no, alguna activitat, pues, així se li donarà eixida i possibilitat. I també el transport públic, els nostres alumnes que estiguen en la en educació postobligatòria i vulguin pues, desplaçar-se a la UGI i demés, pues, també podran tindre aquesta possibilitat. En definitiva, jo pense que per a estos 15 pobles, no, que constitueixen la mancomunitat, sabeu que està a l'Espadà, està al Millars i ahir en el vèrtix del triangle està Onda, i jo així públicament, no, li expresse les més efusives gràcies a Onda per entrar en este conveni, per actuar una vegada més com a ixe cap de comarca que fa ho és i a més està dispost a exercir i ampliar.